Les Falles van viure la segona i última jornada del campionat de Birles de 2013. Segon dia de competició, on van jugar les Falles de Sant Jaume, l'Hort i el Mercat. Des més de 200 inscrits per part de les 6 falles, un centenar d'ells passaren la vesprada del diumenge al Birler, practicant este tradicional esport valencià. Tots volen ser la falla guanyadora, però només els 3 jugadors amb més punts de tots els inscrits podran tindre trofeu. Però per damunt de l'esperit competitiu està l'esperit faller i les ganes de passar la vesprada de la manera més divertida possible. M'he apuntat perquè també participo en el de pilota i com que és un esport de la terra, doncs m'agrada participar en els esports i que no se perdi perquè és una tradició molt bonica. I si no participem i fomentem aquest tipus d'activitats, doncs al final acaben desapareguent i no és una cosa de l'agrada de tots. I crec, espero que guanyi la meva falla, però crec que Sant Jaume té molts participants, estan tots molt animats i a veure si tenen sort. I són una falla amiga, conec a molts i m'agradaria que guanyaren. Jo m'he apuntat al campionat de la pilota de Birles perquè a 3 anys he vist els meus companys de la falla participar i he vist que és un joc prou divertit. En la falla també havíem fet alguns mini campionats a nivell intern i també se ho havíem passat de categoria. I per passar un bon rato i estar en el món faller, en harmonia i com pots veure en alegria. I la falla que va guanyar, jo vull pensar que la meua no, però així n'hi ha bons contrincants i tot és possible. M'he apuntat sobretot per a realçar el que són els jocs tradicionals i passar un moment així en falla, en família, i per guanyar la meva falla, com totes, com diran tots. Després de 2 dies de competició, les Birles Falleres de 2013 ja tenen guanyadors. El tercer classificat va ser David Vibó de la falla Josep Antoni. Segon classificat, Pepe García de la falla de l'Hort. I el campió d'enguany és Juan Ortiz de la falla de l'Hort.